Del llibre Angle de llum, que és del 1984, llegiré el poema titulat Itinerari nocturn. Tots els carrers són fulls de paper blau. Gira el cap sobtadament. De sota els ponts l'aigua és d'un gris argentat. Deixa la copa damunt la taula. Ocells d'esquelet metàl·lic. Encara mira vers el fons de l'avinguda. La llarga columnata de reflex irisat alça la mà en un gest imprecís. El paviment de rombes desiguals. L'aire del riu esbull els seus cabells. Ombres de plantes inopinadament gegantines. Avança carrer avall en passa ferma. Teulades de color de ganivet. Solitari penetra temps endins. Imatges múltiples percudint els miralls. S'atura indecis a la cruïlla. De lluny arriba algun xiulet de tren. Observa l'espai buit d'una finestra. El blau fos del carrer ratllat de groc. La llum de la porta tenyeix la seva mà en obrir-la.